La píndola de l'endemà ja pot adquirir-se a les farmàcies, a les 400 farmàcies de Balears sense recepta mèdica. L'objectiu és facilitar l'accés al medicament i contribuir a reduir el nombre d'avortaments. De fet, fa un any que la píndola és gratuïta als centres de salut i, segons el govern, les interrupcions de l'embaràs han davallat un 3,5%. Qualsevol dona que pensi que pot haver quedat embarassada i no vulgui seguir amb el procés pot recórrer a la píndola de l'endemà. Fa un any que la pastilla es pot aconseguir de manera gratuïta als centres de salut només en les 72 hores següents a la relació de risc. Però per facilitar l'accés a la píndola, el Ministeri també permet, a partir d'avui, poder-la comprar a les farmàcies sense recepta mèdica. Els experts recorden que és un anticonceptiu d'urgència i que pot tenir efectes secundaris. Tampoc són molt greus, són marejos, són vòmits, pot tenir símptomes de cansanci, poden aparèixer a vegades sangrats, que no tenen res a veure amb la menstruació. De totes formes, això sí que nosaltres ho volem recalcar i crec que és molt important que només s'utilitzi en el cas d'emergència. L'objectiu de Sanitat amb mesures com aquestes és reduir el nombre d'avortaments en joves i adolescents. Només el 2007, a Balears, se'n produïren 3.500. Segons el govern, en el primer any de píndola gratuïta als centres de salut, les interrupcions de l'embaràs han davallat un 3,5%.